En la situació de sequera actual, des de la Regidoria d'Activitat Física i Esports hem pres mesures intentant estalviar aigua. No? La que apliquem aquesta setmana és la de tancar dutxes d'instal·lacions esportives, per tant, pavellons, camps de futbol, pistes d'atletisme, sobretot pels entrenaments. Sí que permetrem que la gent pugui dutxar-se en les competicions oficials, però amb aquesta mesura intentarem o esperem ajudar a prevenir i a fer pedagogia de l'estalvi d'aigua de la ciutat. A banda de l'esforç i el compromís que estem demanant a les entitats esportives i als seus usuaris, des de l'Ajuntament també estem impulsant millores i estalvi de l'aigua en tots els sectors. En aquest sentit, comentar que a nivell d'empreses i d'indústria ja s'han fet reunions per treballar plegats les seves mesures de reducció del consum i ajudar-los a treballar els plans d'estalvi de l'aigua. En aquest sentit, han de reduir ara mateix el 15% del seu consum habitual i amb això estem ajudant-los i assessorant-los amb tot el que podem. També, per altra banda, a nivell municipal hem treballat amb mesures d'estalvi pròpies, com ara tancar les fonts urbanes públiques, reduir el consum d'aigua potable pels sistemes de reg i de neteja viària. En aquest sentit estem utilitzant l'imprescindible i sempre aigua del freàtic i també millorant la nostra xarxa d'aigües de la ciutat. El preu de l'aigua a la ciutat de Vic té una part de la qual que es va dedicar a inversions. Aquestes inversions, en concret des del 2015, van focalitzades, que es va acordar amb l'Ajuntament de Vic, que anirien focalitzades en temes de digitalització, en concret els comptadors d'aigua. Els comptadors d'aigua ja des del 2019 que tenim pràcticament tot el parc de comptadors en telelectura i actualment és el 100%. Això ens permet fer controls diaris de tots els consums, fins i tot controls horaris amb grans consumidors. Per tant, a partir d'aquí ens permet fer un control estricte del funcionament de la xarxa, detectar anomalies i corregir-les. Amb això el que hem aconseguit és reduir molt l'aigua no registrada de la xarxa, aconseguint rendiments al voltant del 90%. Això, sumat a les mesures que els usuaris han pres amb el temps de sequera, fa que aquest any 2023 hàgim reduït al voltant del 8% de l'aigua captada del riu Ter i en l'acumulat des del 2018 arribem ja a més del 20% de l'aigua que deixem de captar del riu Ter gràcies a totes les millores aplicades en temes de digitalització.